vaig estar el dia 1 d'octubre amb la meva filla, vam anar a votar, i sabíem que vindrien, perquè estaven en dos col·legis molt a prop del nostre, durant cops. I jo estava allà i deia, em deia a mi mateixa, Carme, què estàs fent? Estàs amb la teva filla. Ja saps el que estàs fent? Vols que anem mal, que és la teva filla? Estàs a temps de marxar. I no vaig marxar. I em vaig tornar a preguntar, Carme, què estàs fent? I vaig dir, sé el que estic fent. És el meu poble. Us llegiré un poema, us llegiré dos perquè són molt curtets. Les primeres titules som i serem. Som i serem llavor, resistent a la sequera. Ni foc, ni vent, ni neu aniquila la nostra essència. Sabedors de la primavera esperançada ens espera. Brullaran escarat, plenes de joia, les flors més encisadores i les espines restaran sempre a la memòria. Com a doble teu de germanó, d'un poble abanderat d'amor, coratge i bones intencions. I el segon poema que llegiré va dedicat a aquests nens pobrets que no han pogut passar els debats amb els seus pares, perquè són el que som. Els vostres fills són els meus fills. Per cada llàgrima, un crit al vent. Per cada crit, un pas més. A cada pas, donem-se la mà per avançar plegats, amb les galtes encertades de tant plorar, que en la veu ben trempada la mà en llibertat. Que els cops rebuts siguin de molla espurna i cada fill d'ells, un de nostre, per a seguir lluitant.